Talleres Bañuls y Carbó. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías, con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo: diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general, neumáticos, especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovéchate de nuestra nueva oferta: pre-ITV gratuita. Carrer del Algar 30, Benirredrá. 96-295-4329. Tu coche en las mejores manos. J. Hernaiz, empresa fundada en 1980. Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Junga Inrich. J. Hernaiz, calle dels Music 5, polígono Alcodar Gandía. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinent, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Saneamientos Martínez, Hernaiz y Talleres Bañuls y Carbó patrocinan el tiempo. Què tal? Bon dia. Estem pendents d'eixa borrasca que s'ha generat enfront de les costes de Portugal i que entre avui i demà creuarà tota la península ibèrica i acabarà afectant la Comunitat Valenciana. Ja saben que així a la Safora, a la Comunitat Valenciana, eixes perturbacions atlàntiques que creuen tota la península ibèrica i que venen acompanyades de vent de ponent difícilment poden deixar precipitacions importants. Veiem el centre de la borrasca, com es troba situat a l'Atlàntic, s'ha generat a aquesta zona i ha de creuar tota la península ibèrica i arribar dissabte de matí, divendres, la matinada de divendres a dissabte, al nostre territori. Les temperatures mínimes esta passada nit han pujat lleugerament, les temperatures més baixetes entre 6 i 8 o 9 graus en punts de l'interior. A les comarques més centrals també temperatures 1-2 graus més altes que els últims dies, al voltant dels 12-14 graus, i en punts de la costa entre 16 i 17 graus. 10 graus, la seva temperatura mínima de Torrevieja no ha sigut de 176 graus. Pel que fa a la previsió, sembla que anem a tindre un horatge més variable. De moment avui marcat el horatge per algunes pinzellades de núvols alts, han pujat un poc les temperatures mínimes, també ho faran les temperatures màximes, fins i tot en algun observatori podem acostar-se als 25-26 graus i tindrem pinzellades de núvols alts durant tot el dia, però són l'anunci d'eixe front de núvols, d'eixa perturbació que es creuarà dissabte. En un minutet comentem les seues conseqüències. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Potser este cap de setmana anem a tindre l'horatge que no hem tingut de moment fins ara el que portem de tardor. Un horatge variable, insegur, amb precipitacions, baixada de temperatures. Anem a parlar a poc, podem veure com tenim l'anticicló situat a l'Atlàntic quan ahir teníem un centre de baixes pressions que és el que es desplaça cap a la península ibèrica, va diluint-se però envia franges de núvols sempre més actives al nord i al ponent peninsular i hi ha moltes fetes en arribar així a la Comunitat Valenciana i a la Safor. Esperem precipitacions, però precipitacions molt poc importants. Què és el que passa? És que tenim a les capes altes de l'atmosfera a 5.500 metres d'altura un embolsament d'aire fred que ha avançat també des de l'oest de la península, ha creuat Portugal
partir demà al migdia vindrà a situar-se pràcticament a la vertical de la Comunitat Valenciana. Això vol dir que, tot i que no esperem precipitacions, podrà donar energia perquè els núvols puguen créixer i puntualment deixar algun ruixat de més entitat. Les temperatures tenen tendència a baixar. Veiem com pel ponent de la península cada volta trobem els colors més clarets, grocs, però encara damunt la Comunitat Valenciana trobem els colors taronja perquè, a més, el vent de ponent fins i tot farà pujar les temperatures en zones del litoral. Amb aquestes condicions, horatge molt variable, insegur, a tota la península ibèrica, típic de tardor, moments de sol, moments de pluja, alguna tronada, especialment a les zones de muntanya del centre peninsular, temperatures a la baixa, fins i tot per davall dels 20 graus, tant al nord com al centre de la península, i encara el vent de ponent mantindrà les temperatures al voltant o per damunt dels 25 graus a bona part del litoral mediterrani. Així, a la Comunitat Valenciana notarem el vent de ponent des de primera hora del matí, pas de núvols que fins a migdia podien donar algun ruixat, en principi de caràcter dèbil, a les zones més interiors de València, en punt del centre de Castelló o les comarques més centrals de València, i serà més difícil que ploga de matí en punts del sud de València, del nord d'Alacant o bona part de la província d'Alacant. El vent de ponent podrà fer pujar les temperatures en zones de litoral, però al llarg de la vesprada anirà girant a mestral, cada volta serà més fresquet, fent baixar les temperatures especialment en les zones més interiors. La vesprada també d'horatge molt variable i insegur. Tindrem pas de núvols, precipitacions sempre més probables en zones de muntanya, en zones de l'interior i més esporàdiques i puntuals en punts de la costa. Atenció al vent de ponent perquè deixarà la mala tirada sobretot fora de la protecció de la costa. Així a la Safor, demà dissabte, també vent en ponent, anirà guanyant força al llarg del dia, pujaran les temperatures mínimes, o faran també les temperatures màximes que podran tocar els 25-26 graus a bona part dels nostres observatoris i a poquet també notarem com baixen les temperatures perquè diumenge el vent gira a mestral, fa baixar les temperatures, deixa la mar més alterada fora de la protecció de la costa o cap al sud de la comarca i baixaran les temperatures mínimes i també ho faran les temperatures màximes, 2 o 3 graus tan mínimes com màximes. Diumenge serà un dia de vent de mestral a tota la Comunitat Valenciana, però es deixarà sentir preferentment a les zones de més al nord de la comunitat amb ratxes de 80 o 90 km per hora, la mar molt alterada, però el dia amb pocs núvols, apenes intervals de núvols al nord de la comunitat. Dilluns es manté el vent de mestral, però entre dilluns i dimarts va perdent força i a partir de dimarts sembla que recuperen les temperatures. Talleres Bañuls y Carbó. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías, con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo. Diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general, neumáticos, especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovechate de nuestra nueva oferta. Pre-ITV gratuita. Carrer del Algar 30, Benirredrà, 96-295-4329. Tu coche en las mejores manos. J. Hernáiz, empresa fundada en 1980. Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Jungheinrich. J. Hernáiz, calle dels Músics 5, polígono Alcodar Gandía. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinyent, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Saneamientos Martínez, Hernáiz y Talleres Bañuls y Carbó han patrocinado el tiempo.